Les persones que fem part de la candidatura ACO, Demòcrates, Independents i Progressistes SDP pensem que les eleccions del 17 de desembre són una oportunitat per consolidar Ordino com un referent de qualitat de vida, sostenibilitat i creixement equilibrat. I ho farem escoltant les persones, aprofundint la participació ciutadana, gestionant les finances públiques amb solvència i vetllant pel benestar de totes i de tots. Donarem suport a l'agricultura i a la ramaderia com a sector econòmic clau i gestor del territori. Fem parròquia. Treballarem per fer d'Ordino una destinació turística de qualitat i sostenible, posant en valor el patrimoni cultural i natural. Fem parròquia. Des del Comú contribuirem a donar resposta a la manca d'habitatge de lloguer a un preu assequible. Fem parròquia. Posarem en marxa un centre sociosanitari públic al servei del país i on les persones d'Ordino hi tinguin prioritat. Fem parròquia. Després de la revisió excepcional del Pla d'Urbanisme, definirem entre tots quin model de desenvolupament sostenible volem per Ordino. Fem parròquia. El 17 de desembre, a Ordino, vota la llista ACO, Demòcrates, Independents i Progressistes SDP. Amb el teu vot, fem parròquia.